Després d'aquests acords aprovats per la Junta Directiva en el dia d'avui, ara permeteu-me que us informi sobre l'altre punt del dia tractat avui i que fa referència a la celebració del vot de censura i de quin ha estat el procés seguit fins ara. A partir de la validació de les signatures del vot de censura, vam posar en marxa mecanismes adients per poder procedir a la votació, atenent al moment excepcional que vivim provocat per la pandèmia, vam proposar, per primera vegada a la història del club, que les votacions es poguessin fer en dues jornades, els dies 1 i 2 de novembre. Un dia festiu i un laborable, entenent que així facilitàvem la participació d'un gran número de socis. Però ens van quedar aquí. I també per primera vegada a la història del nostre club vam proposar que es pogués votar en 21 seus electorals diferents, distribuïdes pel territori, 13 a Catalunya i 8 a la resta de l'Estat. Tenint en compte l'agreujament de la pandèmia i que tenim un cens de 110.132 socis amb dret a vot, vam promoure la creació d'una comissió de treball formada per representants de les autoritats sanitàries i del govern amb l'objectiu de desenvolupar conjuntament una memòria d'activitat que contemplés totes les disposicions i recomanacions normatives per garantir no tan sols la màxima participació, sinó també, i més important, per garantir la salut, el benestar i la seguretat dels nostres socis i sòcies. La comissió va celebrar diverses reunions en les que sempre vam informar d'una condició bàsica. Necessitàvem l'aprovació del protocol del vot amb un mínim de 15 dies d'antelació per disposar del temps necessari per tal de completar la logística necessària per a una organització tan complexa. En les reunions se'ns va dir que calia seguir l'evolució de la pandèmia i el club va demanar cobertura legal per ampliar els terminis, ja que avançaven els dies i el protocol del vot no es tancava. I ens van respondre que se'ns donaria la cobertura legal necessària. Les reunions tècniques havien de continuar demà dimarts, però van ser interromptes de sobte dijous passat quan se'ns va demanar de manera accelerada una reunió amb representants polítics de la Generalitat que ens van donar noves indicacions per completar els protocols. I sense que aquest protocol s'aprovés, se'ns va comunicar que s'havia de votar el dia 1 i 2. És a dir, no es va respectar la nostra petició de disposar de 15 dies d'antelació necessaris, repeteixo, els inicialment acceptat per ells, per tal de poder fer un vot de censura descentralitzat i també fer el sufragi el més universal possible. Aquell mateix dijous vam demanar a la consellera de la Presidència de la Generalitat que donés cobertura a la nostra proposta, que passava per ajornar les votacions el 15 i 16 de novembre, un festiu inlaborable i un ajornament de 15 dies per poder organitzar el vot descentralitzat. Com bé sabeu, divendres passat per la tarda el Govern de la Generalitat de Catalunya no va accedir a la nostra sol·licitud per poder celebrar el vot de censura els dies 15 i 16 de forma descentralitzada. Minuts després de comunicar-nos la seva resposta per escrit, el mateix govern va comparèixer públicament per a sol·licitar de manera urgent la declaració de l'estat d'alarma per part del govern de l'Estat, alhora que demanava a la població que restringís al màxim tots els seus moviments per reduir el risc de contagi. Ahir diumenge, el president del govern espanyol va anunciar l'aprovació d'un nou estat d'alarma per tot l'Estat, que comporta, entre altres mesures, la implementació d'un toc de queda per totes aquelles comunitats que ho sol·licitin, afegint, entre altres restriccions, una limitació màxima de 6 persones en qualsevol espai públic. Acte seguit, des del govern de la Generalitat, es va decretar el confinament nocturn a Catalunya. Un cop vam ser coneixedors d'aquestes mesures, vam adreçar ahir la nit una carta al vicepresident Pere Aragonès preguntant si mantenien la decisió de que no havia cap impediment legal ni sanitari per fer el vot els dies 1 i 2 de novembre. En aquesta carta també els fèiem coneixedors que en els terminis per ells aprovats no podíem dur a terme les votacions en les condicions inicialment proposades, que eren les 21 seus electorals distribuïdes 8-13 a Catalunya i 8 a l'est de l'Estat. I, per tant, s'haurien de celebrar en una única seu, en aquest cas, al Camp Nou, com sempre s'havia fet.
En la mateixa carta també els hi preguntàvem com podíem garantir el dret del vot col·lectiu de socis de més de 65 anys, així com la seguretat sanitària dels més de 300 treballadors necessaris que hauran d'estar de forma presencial quan des del govern s'està demanant a totes les empreses que ho facin en forma de teletreball. La resposta rebuda pel vicepresident de la Generalitat és que ha donat avui trasllat als Consells de Salut Interior per tal que ells adoptin les resolucions que s'escaiguin. Deixeu-me que us traslladi una mica la perplexitat d'aquesta junta directiva amb decisions com aquestes, que a vegades són contradictòries. Sabem que vivim circumstàncies extraordinàriament greus que requereixen d'actituds valentes per aprendre i aplicar decisions excepcionals. Treballar per l'interès general dels ciutadans, la protecció de la seva salut i la garantia dels seus drets fonamentals. Crec que és incompatible amb estratègies partidistes. Arribat a aquest punt, la Junta Directiva avui, abans de prendre qualsevol decisió, hem parlat i esperarem a la resposta formal del Govern de la Generalitat que, un cop rebuda, la Junta Directiva ens tornarem a reunir. Deixeu-me també que us parli d'altres temes, com és el context que estem aquests dies vivint, com a club i com a ciutadans. Bé, com sabem, i ho he dit abans, vivim temps excepcionals, probablement els més excepcionals de les nostres vides. La Covid-19 ha alterat qüestions tan bàsiques com la nostra forma de relacionar-nos i està afectant a les nostres feines, a la nostra economia i també està afectant de manera extraordinària a la indústria de l'esport. El Barça també està patint aquestes conseqüències i com tots els grans clubs d'Europa que tenen i que tenim diversitats a les nostres fonts d'ingressos i que només depenem i no només podem dependre, perdó, dels drets televisius. Les conseqüències de la pandèmia en l'àmbit econòmic són inqüestionables. Ajornament de projectes no estratègics, revisant i reduint totes les partides no imprescindibles, activant durant el confinament una reducció salarial als esportistes i un ERTO als empleats corporatius. També hem treballat amb els nostres patrocinadors per garantir els nostres ingressos i compensar-los de la pèrdua d'actius que aquests mesos sense futbol a l'estadi han sofert. Gràcies a l'esforç de tots els estaments del club, la temporada passada vam aconseguir que els 200 milions d'euros de reducció d'ingressos es compensessin amb mesures d'estalvi i minimitzar les pèrdues fins als 97 milions d'euros. Però l'impacte de la pandèmia en els nostres ingressos continua aquesta temporada, perquè seguim sense socis, sense gent a l'estadi, sense visitants al museu i sense activitats a les nostres botigues. Per tant, calia seguir ajustant les nostres despeses compromeses, com els salaris. Per això, en el mercat futbolístic ens van exigir renovar l'equip i, en paral·lel, rebaixar la massa salarial. I per això, des del mes de juliol i agost, hem proposat a tots els nostres esportistes opcions per adequacions salarials transitòries dels seus contractes. Vol dir que es pagui en funció dels ingressos que tinguem al club. Amb molts jugadors hem tancat acords aquestes darreres setmanes, en l'àmbit dels esports professionals i també en l'àmbit del primer equip. A tots ells jo els vull agrair la seva comprensió del moment que viu el club i de la seva col·laboració i compromís. Ara bé, l'endemà del tancament del mercat calia afrontar la situació amb els jugadors que no havien acceptat les adequacions salarials, així com en el personal corporatiu del club. Per això, com ja he explicat, vam posar en marxa un procediment previst a la normativa legal que permet a les institucions o companyies que pateixen causes excepcionals, en aquest cas nostre, la davallada d'ingressos imprevista, negociar les decisions a prendre amb els seus treballadors i sempre, per suposat, tenint en compte les seves particularitats, ja que en el nostre cas, jugadors i personal corporatiu són col·lectius molt diferents. La mesa de negociació acabarà el proper 5 de novembre i esperem arribar a acords que permetin al Barça disminuir les conseqüències econòmiques de la crisi del Covid-19. En paral·lel, hem fet grans esforços per seguir incrementant els nostres ingressos i hem aconseguit convertir-nos en el club esportiu del món que més ingressos genera a l'any 2020 i també des de l'any 2010, quan ingressàvem 415 milions d'euros i també, com aquest any que tancarem, i hem tancat, perdó, amb 855 milions d'euros. Si n'haguéssim ingressat 1.055 sense l'efecte pandèmia, tot això no estaria succeint.
Deixeu-me també parlar del final de la temporada, perquè des després del feia dies que no n'havíem parlat, però avui vull explicar per què, com va anar la temporada passada. Jo vull dir que a l'acabar la temporada passada era urgent i inajornable afrontar immediatament el nomenament d'un nou tècnic i la gestió del mercat esportiu més atípic de la història, on havíem de fer compatibles les nostres necessitats esportives amb les noves exigències econòmiques. I calia seguir protegint i ampliant la gestió dels nostres ingressos, junt amb la implementació de noves mesures de reducció de les nostres despeses. Vàrem decidir contractar ràpidament a Ronald Koeman, un tècnic que ens garanteix mantenir la idea futbolística, un mite del barcelonisme, amb els coneixements del nostre club, l'experiència i el caràcter necessari per afrontar una renovació de la plantilla. Avui públicament vull agrair a Ronald Koeman haver acceptat el nostre oferiment amb circumstàncies complexes, havent d'afrontar decisions molt difícils i impopulars i en un context econòmic complicadíssim. La seva personalitat i les seves decisions ja estan, jo crec, deixant una bona empremta. Ell aposta, i va ser per tots una aposta, decididament per la renovació que necessitava l'equip, per prioritzar el millor part de l'equip més enllà dels noms i de les edats. Els seus èxits, jo vull dir-ho públicament, seran els de tots els culers. Jo vull dir-ho sempre, jo dic que cuidem-lo i respectem-lo per l'esforç que està duent a terme. I també volia parlar d'un event, un aspecte que va passar també durant aquestes setmanes, i va ser doncs, aquelles setmanes on jo personalment i tota la Junta Directiva vam haver de defensar que el millor per al Barça era la continuïtat del millor jugador del món i de la història del futbol. Leo Messi tenia un contracte en vigor, ja que havia caducat l'opció de rescisió unilateral. I el més important, la prioritat esportiva era engegar un nou cicle amb l'equip i amb el Messi a dintre. Vaig decidir no fer manifestacions públiques en aquells dies. Vaig considerar que no era oportú establir una dialèctica pública amb el nostre capità. Tampoc ho faré ara. Va amb el càrrec, ho sé. Se'm va acusar a mi de voler forçar un traspàs per qüestions econòmiques, per salvar els números, deien. Doncs no. Jo i la Junta Directiva vàrem defensar els interessos del club acceptant l'erosió que significava negar-se a la decisió de Messi de marxar amb un dels nostres rivals. Aquest equip, amb Leo Messi i una barreja de joves talents i experiència guanyadora, recuperarà l'orgull i la il·lusió dels barcelonistes. N'estic més que convençut i calia prendre decisions. I les hem pres, això sí, acceptant molt desgast. Sempre ho hem fet prioritzant els interessos del club per damunt de tot, mai els personals. Per tant, comença la temporada i donem el màxim suport als nostres tècnics i a tots els equips. En aquests moments, amb l'inici d'una nova etapa, és quan l'equip i els equips necessiten la seva afició i espero que ben aviat puguin sentir el nostre escalf a les graderies del Camp Nou i també a les graderies del Palau Blaugrana i de l'estadi Johan Cruyff.